La presència de meduses a les platges ebrenques s'ha tornat a incrementar aquest estiu. Un dels motius són les altes temperatures que registra l'aigua del mar i que afavoreix la seva reproducció. Aquest estiu hi ha més meduses perquè la temperatura de l'aigua del mar està molt alta, no? I a més, ara fa poques setmanes que ha fet la pujada més forta. I si a més això coincideix en que la mar està una mica mogudeta i hi ha una mica d'onatge que ve de mar endins cap a terra, doncs ens les apropa cap a costa. I les meduses, com no tenen gran mobilitat, doncs arriben així, massivament, totes juntes. Però hi ha un altre factor. La sobrepesca provoca que el mar tingui menys espècies que s'alimenten de meduses. A més, tenen menys depredadors disponibles, perquè cada cop hi ha més sobrepesca i molts dels seus depredadors, com serien les tortugues, com les tonyines, no? I molts tipus de peixos que trobem a la nostra costa s'alimenten d'elles, però cada cop en tenim menys. L'espècie més comuna a la costa ebrenca és la medusa luminescent, de color ataronjat i amb llargs filaments. Evidentment, no cal sortir fugint, podem observar-la a distància, recordant que té aquests filaments transparents que costen de veure i que poden ser bastant llargs, poden fer més d'un metre tranquil·lament, per tant, les hem de mirar a distància i, evidentment, doncs, intentar protegir-nos de la seva picada. Per això hi ha cremes solars que ens poden protegir de les picades, podem portar neoprè, que així estem més ben protegidets. En cas de picada, la millor recomanació és rentar-la amb aigua del mar. També s'han de treure les restes de tentacles i aplicar gel per reduir les molèsties i la picassor que provoquen sobre la pell.